Continuem la lectura de l'audiollibre dedicat a la vida de Narottam Das Thakur. Avui llegim la segona part i última del capítol 2. Joventut. Narayani es va seure al costat del seu marit, amb el rostre tensat per la preocupació. Prabhu, estic preocupada per Narottam. S'ha tornat indiferent a tot. Ja no pensa en els seus estudis i no mostra gens d'interès pels assumptes del poble. Ni tan sols li agrada jugar amb els altres xiquets. Sembla que només li interessa escoltar les històries de Krishnadas i fer rituals d'adoració. Narayani es va retorçar les mans, desesperada, i va mirar al seu marit a la recerca de consell. Va afegir: és una sort que tinga una inclinació espiritual tan forta, però un excessiu despreniment és antinatural i poc saludable per un xic com ell i especialment per al fill d'un rei. Què serà d'ell? Krishnananda va arrufar l'entrecella. El que dius és cert. Jo tampoc sé què fer amb ell, va dir movent el cap. Ja no és un xiquet. Ha de començar a pensar en les seues futures responsabilitats. Però sembla massa distant de tot el mundà. M'estic fent vell. No passarà molt temps abans que haja de rellevar-me de les meves funcions. Va sospirar. Està bé que sigui un xic religiós, però sembla que es deixa portar massa per tot això. Som callastes i, per tant, hem de gestionar els assumptes del nostre llogaret i recaptar impostos. Narottam també tindrà aquesta responsabilitat. És el nostre únic fill. S'està fent massa major per a comportar-se com si fora un sadhu. Krishnananda es va seure en silenci, sumit en els seus pensaments. Finalment es va tornar cap a Narayani i va anunciar: crec que sé el que podem fer. Organitzem el matrimoni de Narottam. Això ho arreglarà i el despertarà a les seues responsabilitats. Narayani va acceptar. Confiant que havien trobat una solució, ella i Krishnananda van començar a buscar una núvia adequada. Narottam estava tombat en el seu llit, mirant fixament la foscor de la nit, amb la ment donant-li voltes. No suporta sentir ni una paraula més sobre l'administració de propietats o recaptació d'impostos. Aquestes coses no m'interessen en absolut. Només vull dedicar la meva vida plenament al servei de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Va sospirar profundament. Desitja tant estar en Vrindavan. Desitja desesperadament conèixer els companys personals de Mahaprabhu que encara viuen allí. Shri Rupa, Sanatan, Raghunath Das. Molts d'ells són molt ancians. Quant temps més poden seguir en aquest món? He d'arribar allí abans que siga massa tard. Narottam es va mantindre despert amb aquests pensaments durant molt de temps. Finalment, va decidir: no veig una altra alternativa. He d'anar-me'n de casa. Ja entrada la nit, mentre el somni li vencia, Narottam va tindre una visió sorprenent. El senyor Nityananda Prabhu va aparèixer davant d'ell. El rostre del senyor era més bell que milions i milions de llunes. Era alt, fort i heroic. Les seues mans, braços i cames eren bellíssims. Els seus ulls semblaven flors de lotus. Portava arracades, braçalets i polseres d'or. Somrient, li va dir a Narottam: ves immediatament al riu Padmavati a banyar-te. Padmavati Devi ha estat atresorant un regal per a tu i te l'entregarà quan vingues. T'ha estat esperant. Dit això, el senyor va desaparèixer. Narottam es va despertar sobresaltat.
sorprès i esglaiat per un èxtasi transcendental, va saltar del llit. Havia d'eixir del palau i baixar immediatament al Padmavati. Temorós de que li ho impedira algú dels sempre protectors servents de la casa, Narottam va decidir eixir per la finestra. Va apilar els mobles sota la finestra a la part alta de la paret. Els va escalar, es va colar per l'obertura i va eixir a la teulada. El més silenciosament possible, es va lliscar fins a l'aler i es va deixar caure silenciosament al terreny. Per disposició de la provisió, el sol encara no havia eixit i no hi havia guàrdies a la vista. Narottam va córrer cap al riu Padmavati cantant en veu baixa el nom sagrat. Quan va arribar a la vora, es va postrar en la terra humida i després es va ficar en les aigües poc profundes, pronunciant el nom de Gauranga. L'aigua freda i fosca es va arremolinar entorn de les seues cames i immediatament va començar a pujar més i més. En uns instants, les ones del riu van desbordar les riberes i van arribar a terra ferma. Narottam va veure, de sobte, a la deessa Padmavati Devi dempeus davant d'ell. Sorprès, es va quedar mirant-la amb els ulls molt oberts. Padmavati Devi li va somriure càlidament. «Abans que nasqueres», va dir, «Sri Chaitanya Mahaprabhu va deixar el seu amor diví a la meva cura i em va ordenar que li ho entregara a un xiquet anomenat Narottam, el contacte del qual faria que les meues aigües s'elevaren de la mateixa manera que ho van fer quan Sri Chaitanya Mahaprabhu va vindre ací. És clar que tu eres el legítim destinatari d'aquest extraordinari regal. Porta molt de temps esperant la teua visita. Ara, per favor, pren aquest tresor suprem». Dient això, Padmavati Devi es va dirigir cap a Narottam amb les mans esteses, sostenint el que semblava ser una radiant flor de lotus daurada. Sense previ avís, la deessa Padmavati va desaparèixer i Narottam va quedar sorprès en veure com el lotus daurat es transformava en un lluminós xiquet de color daurat. Aquesta exquisida forma, que no era un altre que Sri Chaitanya Mahaprabhu, va ballar cap a ell i va entrar en el seu cos. Narottam va sentir que la essència de Mahaprabhu l'embolicava. Impotent a les mans de l'èxtasi del Senyor, va cridar: «Gauranga! Gauranga!» A mesura que l'amor del Senyor infonia a cadascun dels seus membres, el rostre bru de Narottam es va aclarir, transformant la seva pell en un bell color daurat. La seva pell també es va afluixar i es va estremir i va tremolar de manera incontrolable. El corrent d'amor diví que recorria el seu cos era tan intens que Narottam no va poder contindre les seues emocions. Eixint, vacil·lant de l'aigua, va riure, va plorar, va cantar i va ballar apassionadament en les riberes del Padmavati, perdut en l'èxtasi de l'amor i inconscient a tot el que li envoltava. Narottam va tornar bruscament a la consciència exterior quan va sentir els crits frenètics del seu pare. «Naru! Naru! On estàs? Mireu, hi ha algú per allí. No s'assembla a Narottam. Oi, el meu benvolgut senyor, què li passa al meu fill?» Entretancant els ulls en la foscor prèvia a l'alba, Narottam va veure una gran multitud de persones que corrien cap a ell amb torxes. Per a la seva sorpresa, va sentir la veu histèrica de la seva mare. «És el meu Naru! No pots reconèixer el teu propi fill? Mira, porta els adorns de Naru!» Narayani va córrer cap on estava Narottam i li va besar la cara una vegada i una altra. «Naru! Naru!» va cridar. «Per què vas marxar així? Per què no es vas dir on anaves? Ens espantem molt quan trobem la teua habitació buida. Et busquem per tot arreu. Estava desesperada». Va agafar la cara de Narottam entre les seues mans i la va mirar, desconcertada. «Què t'ha passat? Per què tens un aspecte tan estrany? Què t'ha passat en la pell?» Li tremolava la veu. «Estàs bé?»
Estic bé. Narottam va aconseguir quequejar mentre intentava asserenar-se, però els pensaments del senyor Chaitanya van sorgir de nou en el seu cor i es va separar de la seva mare cridant «Gauranga! Gauranga!». Llàgrimes d'èxtasis brollaven dels seus ulls mentre ballava al voltant de la multitud de parents i amics confosos. Krishnananda va mirar el seu fill amb incredulitat. «Què significa aquest estrany comportament?», va cridar. «És com si estiguera posseït per un fantasma. He sentit que un terrible esperit Brahma-Rakshasa viu en aquest tamarind d'així. Tal vegada hagi entrat en el cos de Naru. Això és horrible. Ràpid, portem-lo a casa». Desconcertat i espantat, Krishnananda va agarrar a Narottam. Narayani va suplicar al seu fill. «Deixa de comportar-te així, Narottam. Per favor, tornem a casa ara». Amb gran dificultat van aconseguir portar el seu fill a casa i ficar-lo en el seu llit. En adonar-se de l'ansietat que li causava, Narottam va intentar calmar-se, però el senyor daurat que havia vist en el Padmavati va aparèixer en la seva ment i va tornar a enfollir. Regirant-se en el llit i amb llàgrimes brollant dels seus ulls, va cridar «Gauranga! Gauranga!». De sobte, el seu humor va canviar i va començar a riure a riallades. Diverses vegades va intentar saltar del llit, però Krishnananda ho va subjectar per la força. Mentrestant, Narayani li ventava frenèticament per a refrescar-li. Els parents i amics preocupats es van col·locar al voltant del llit de Narottam, tots ells impotents i perplexos, mentre el xic repetia una vegada i una altra «Aquell jove daurat, el meu cos, va entrar». Sense saber què més fer, Krishnananda va ordenar a un dels servents «Porta a un tàntric perquè ajude a curar el meu fill». Al poc va arribar un exorcista i va començar a entonar mantres i a agitar plomes de paó enfront de la cara del xic. Narottam, no obstant això, va continuar agitant els braços i cames i murmurant incoherències sobre un xiquet daurat. Finalment, l'exorcista es va tornar cap a Krishnananda i li va dir «No tens que preocupar-te. Cap fantasma ha posseït el teu fill». «Què vols dir?», va preguntar Krishnananda. «Mira'l, ha d'estar posseït». «No», va repetir l'exorcista. «Simplement pateix un desequilibri dels aires vitals. Et suggerisc que li facin fregues amb oli de xacal en l'estómac per a curar-lo». Dit això, el tàntric va marxar. Finalment, Narottam va deixar d'agitar-se i, exhaust, es va adormir. Krishnananda i Narayani es van asseure al costat del seu llit totalment confosos. Narayani somicava desconsoladament. «Fill meu! El meu benvolgut fill! Per favor, torna a ser tu mateix, dolç i normal». El rostre de Krishnananda estava pàl·lid i demacrat. «Ho he intentat», va dir en llàgrimes en els ulls. «Vaig fer tot el que vaig poder per a donar-li-ho tot i que fora feliç mantenint-lo allunyat del riu. Ara només cal veure el seu patètic estat. No suporta veure el meu fill així». Va sospirar profundament i va mirar a la seva dona. «Només podem resar perquè es recupere». Narottam va continuar plorant sense parar durant tot l'endemà i els seus preocupats pares van continuar vel·lant per ell sense poder fer res. Krishnananda va intentar explicar-li a Narottam el que li havia dit l'exorcista. Narottam, no obstant això, simplement es va tirar a riure. «Creus que pots curar-me matant un animal per a fer un engüent? Per favor, no cometes aquest acte pecaminós per amor a mi». «Oh, Pita, no ho entens. No estic posseït per cap fantasma i no tinc cap malaltia. Estic sentint un intens amor pel Senyor Suprem. Això és el que em fa plorar». Krishnananda i Narayani es van mirar sense comprendre. Mai havien vist a ningú comportar-se així. Eren persones senzilles i piadoses
però no sabien res dels excelsos estats d'extrema devoció a Déu. Els pares van eixir de l'habitació de Narottam per a parlar. Crec que Narottam ens està dient la veritat, va dir Krishnananda. Potser no li perseguia cap fantasma. Potser va tindre algun tipus d'experiència mística extraordinària quan va ser al Padmavati l'altra nit. Això explicaria per què no pot pensar en una altra cosa. Crec que el xiquet d'or del qual parla era Sri Chaitanya Mahaprabhu. Però només és un xiquet, va assopicar Narayani. Quina classe d'experiència religiosa pot tindre un xiquet xicotet? Va rebregar els plecs del seu sari amb desesperació, plorant. Què farem? Oh, què farem? Krishnananda va negar amb el cap. No ho sé, però crec que es recuperarà a temps. Ara vés-te i descansa, jo em quedaré amb ell. Amb tot i això, aquestes paraules tranquil·litzadores dirigides a la seva esposa, el rei Krishnananda es va seure en silenci, turmentat pel record de les sinistres paraules dels astròlegs pronunciades fa tants anys. Els rius són perillosos per al teu fill. Narayani estava fora de si. Durant dies va veure Narottam plorar sense parar. Res del que ella deia o feia canviava res. Li va suplicar: Narottam, per favor, dis-nos com podem ajudar-te. No podem entendre el que t'ha passat. Per què plores d'una forma tan tràgica? Narottam es va entristir en veure l'angoixa dels seus pares. Els estimava i no volia fer-los mal, però sabia que ja no era el seu xicotet Naru. Havia sigut tocat per la mort de Sri Chaitanya Mahaprabhu i mai tornaria a ser el mateix. No podia contindre les llàgrimes d'amor a Déu que brollaven constantment dels seus ulls. Va intentar revelar el seu cor a la seva angoixada mare. Mata, si realment vols ajudar-me, en això deixa'm anar a Vrindavan i dedicar la meva vida al servei del Senyor Suprem. Eixa és l'única medicina per a la meva malaltia. Deixa'm anar a Vrindavan i sanar-me. Narayani estava commocionada. Va agarrar el seu fill i va cridar: Ni se t'ocórrega! Pots estimar a Déu ací, en la teua pròpia casa. Preferiríem veure verí abans que viure sense tu. No parles més d'això, ni se t'ocórrega! En veure l'estat de la seva mare, Narottam no va dir res més sobre el tema. Simplement va demanar alguna cosa de menjar i va guardar silenci. Quan Narottam va acabar de menjar, Krishnananda ja havia tornat a casa. Narottam va pensar que el seu pare podria ser més comprensiu. Què puc fer, Pita? Sri Chaitanya Mahaprabhu ha entrat en el meu cos i ha transformat la meva ment. Ja no puc quedar-me ací. He d'anar a Vrindavan. I de sobte Narottam va ser de nou envaït per emocions extàtiques. Plorant va cridar «Gauranga!» i va rodar pels sols, inconscient. Krishnananda va engronsar els seus braços al cos inert del seu fill fins que Narottam va obrir els ulls. Les llàgrimes van rodar per les seues galtes mentre parlava suaument a Narottam. «Fill meu, per què continues parlant d'anar a Vrindavan? No és necessari que vagis a cap part per aportar una vida espiritual. Tot el que pots fer en Vrindavan pots fer-ho ací. En aquesta casa només mengem prasadam. Escoltem discursos de les escritures. El Senyor Suprem es presenta a la nostra casa en la forma de la Shalagram Sila. Per què no dediques la teua vida al seu servei a si mateix? Quin és el problema? Narottam es va incorporar i va mirar afectuosament al seu pare. Sí, Pita, això que dius pot ser cert, però no em conforme amb seguir les tradicions i rituals familiars. No vull viure una vida còmoda i piadosa assaborint els sentits materials. Això és només l'esquelet de la nostra religió.
No hi ha ànima en ella. Sense l'elevació a la consciència de Krishna, gràcies a la misericòrdia del Senyor Chaitanya i el Senyor Nityananda, la vida simplement es fa malbé en les propensions animals de la satisfacció dels sentits. Vull dedicar tota la meva vida a la missió de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Vull entregar-me completament a ell, ment, cos i paraules. Per a mi, només això és la verdadera vida. Tota la resta és mort. No cregues que és tan fàcil viure com un sadhu, Naru, va dir Kirtanananda. És una vida molt, molt austera. Tu eres un príncep. Mai podries viure com un sadhu. No està en la teua naturalesa. Per descomptat, és una bona idea deixar-ho tot per a convertir-se en seguidor de Mahaprabhu. A mi també m'agradaria unir-me a la seva missió. Però, Naru, també hem de ser responsables. Tenim els nostres propis deures que complir. Som els benefactors de molts Vaishnaves ací, en Keturi. I ells esperen que els alimentem, vestim i protegim. No creus que Chaitanya Mahaprabhu li complauria que cuidares dels seus devots? Narottam va guardar silenci. Els seus pares mai l'entendrien. Es preguntava si Vrindavan continuaria sent per sempre un somni inassequible. Mentre es feia aquestes preguntes, la seva gola es va tancar i les llàgrimes van brollar dels seus ulls, vessant-se en un plor torrencial que el seu amor per Déu evocava en ell. Krishnananda sabia ara que la intensa determinació del seu fill per abandonar la llar era major que mai. Va donar als guàrdies una ordre ferma. Vigileu el meu fill les 24 hores del dia. No li perdeu de vista ni un minut. Va entrar a l'habitació contigua i es va afonar en un coixí al costat de Narayani. Està bé, ho he fet, va dir amb veu cansada i gastada. He contractat homes fornits perquè vigilen constantment a Narottam. Va deixar escapar un sospir angoixat. Odia fer-li això al nostre propi fill, però em tem que si no fem una cosa dràstica fugirà i es convertirà en un renunciant. Hem de protegir-lo. És ingenu, no sap el difícil que és viure com un sadhu. Tampoc s'adona que no podem viure sense ell. Narayani es va mossegar el llavi nerviosament. Amb guàrdies o sense ells, va pensar, no tindré tranquil·litat. Narottam veia els desesperats que estaven els seus pares per retindre-ho en Keturi i no veia solució a aquest problema. No podia curar-se de l'amor de Déu que havia posat en el seu cor. L'única cosa que podia fer per alleujar la situació era tractar de comportar-se com un fill obedient i confiar que Krishna faria el necessari perquè ell poguera arribar a Vrindavan fora com fora. En veure el canvi en el comportament de Narottam, ja no plorava tant i especialment ja no parlava de convertir-se en sadhu, els seus pares es van sentir alleugerits, però no comprenien que la seva llar s'havia convertit en una presó per a ell i que continuava anhelant constantment ser lliure. No es va parlar més de Vrindavan i va esperar l'oportunitat de marxar-se. Sabia que, d'alguna manera, escaparia. Les nits eren especialment difícils per a Narottam, incapaç de controlar la seva angoixa. Li era impossible dormir. A vegades es passejava impacient per la seva habitació i suplicava l'ajuda del Senyor. Alçant els braços, suplicava. El meu benvolgut Senyor, per favor, tingues pietat de mi. Qui pot ser més misericordiós que la vostra senyoria en aquests 3 mons? Has vingut només per a recuperar a les ànimes condicionades caigudes. No trobaràs una altra ànima més caiguda que jo. Per tant, per favor, atén la meva petició primer. Oh, Senyor Gauranga, Nitai,
Advaita, per favor, permeteu que vos servisca. La fugida. Una nit, Narottam s'estirava en el llit pensant: quant temps més podré continuar adorant en secret el Senyor a la meva habitació a la nit? Quan em concedirà Sri Chaitanya Mahaprabhu la seva misericòrdia? Quan podré viure amb els seus devots en Vrindavan? Finalment, Narottam va caure en un somni intranquil i ple de visions. En el seu somni va veure la bella forma daurada de Sri Chaitanya Mahaprabhu. Narottam va contemplar atònit el seu exquisit rostre semblant a la lluna. El seu bell i ondulat cabell negre adornava els seus muscles. Al voltant del seu coll penjaven vestimentes de vius colors i les seues mans, suaus com a pètals, descansaven graciosament prop dels seus genolls. Quan els ulls de Narottam es van trobar amb la infinitament profunda mirada de Sri Chaitanya Mahaprabhu, va pensar que el seu cor anava a esclatar. Oprimit per l'emoció, va caure als peus del Senyor. Sri Chaitanya Mahaprabhu va posar suaument el seu peu sobre el cap de Narottam i va dir: no et preocupes per res. Tinc molts plans perquè els dugues a terme. Dirigis-te directament a Vrindavan. Allí seràs iniciat pel meu benvolgut devot Lokanath. Ell vessarà el nèctar del sant nom en les teues oïdes. En això, i sense previ avís, el Senyor va desaparèixer. Narottam es va despertar empresonat pels intensos sentiments de separació del seu estimat. Ple d'angoixa, va colpejar el coixí amb els punys i va cridar: on estàs, el meu senyor? Sentia que sense el seu senyor estava embolicat en la foscor interior i exterior. Donava voltes i voltes en el llit, amb el cor cremant de dolor. Passades unes hores es va calmar i finalment es va dormir. Una vegada més, el Senyor se li va aparèixer en somni, però aquesta vegada estava a la vora del Ganges, en Navadvipa, rodejat de Nityananda Prabhu, Advaita Acharya, Gadadhar Pandit i Srivas Thakur. Molts altres devots estaven també presents, però Narottam no els va reconèixer. Tots dansaven i cantaven en èxtasi. A Narottam li va semblar que tota la població de Navadvip s'havia amuntegat a la vora del riu ansiosa per contemplar aquest diví passatemps. Narottam podia fins i tot veure el senyor Brahma, el senyor Shiva i altres semideus i deeses disfressats caminant entre la gent i esforçant-se per ataullar l'extraordinari Sankirtan. Fins i tot els animals i els ocells miraven amb els ulls molt oberts captivats per la encisadora escena. Per a la seva sorpresa, Narottam no es va limitar a ser un mer espectador d'aquesta extraordinària escena. Al contrari, se li va permetre entrar en ella i es va trobar de nou als peus de lotus del Senyor. Narottam va caure a terra plorant d'incredulitat i alegria. El Senyor Chaitanya el va alçar suaument i el va abraçar. Narottam va sentir que el seu cor es fonia amb tal intercanvi d'amor. L'abraçada del Senyor semblava eterna i Narottam va desitjar que mai acabara. Quan el Senyor Chaitanya finalment va retirar els seus braços dels muscles de Narottam, aquest va començar a caure de nou. Altres devots, no obstant això, ho van prendre els seus braços, també abraçant-lo càlidament. Molts li van animar a anar a Vrindavan sense demora. Per segona vegada aquella nit, Narottam es va despertar. Estava tombat en el seu llit, plorant d'alegria. Ara tenia plena confirmació de què fer. Prompte aniria a Vrindavan. Només havia d'esperar el moment oportú. Uns dies més tard, un genet va arribar al palau amb un missatge per al rei. Krishnananda va arrufar l'entrecella en llegir el seu contingut. «Què passa, Prabhu?», va preguntar Narayani amb preocupació. «És del Nabab. Ha sentit parlar de Narottam». Narayani va arquejar les celles.
Què significa això? Krishnananda va deixar la carta i va respirar profund. Bé, sembla que l'inusual comportament de Narottam ha cridat l'atenció. Va mirar a Narayani amb preocupació. Diu que vol conèixer a Narottam. Narayani quasi es desmaia de només pensar-ho. No! Va cridar. Krishnananda es va tornar a sentar en la seva cadira amb el rostre solemne i pàl·lid. La sola idea que Narottam els abandonara li pertorbava. Què podem fer? Va murmurar. Encara que ací se'n considera el rei, només se'm permet regir a voluntat dels governants musulmans. Soc el seu servent. Si no faig el que em demanen, pot haver-hi problemes. Es va inclinar cap avant i va tocar la mà de Narayani per a tranquil·litzar-la. No et preocupes, enviaré un comboi de guàrdies armats per a protegir a Narottam. Narayani semblava lleugerament alleujada. Va tancar els ulls i va sospirar, corbant els seus llavis en un forçat i poc entusiasta somriure. Quan Krishnananda li va contar al seu fill això del viatge, Narottam va saber que era l'oportunitat que havia estat esperant. L'endemà, nombrosos guàrdies es van reunir enfront del palau amb un palanquí preparat per al viatge. Narottam va pujar al palanquí amb lleugeresa, conscient que la seva llibertat estava per fi a prop. Narayani estava a la vora de les llàgrimes. Va estrènyer el seu fill contra el seu pit. «Torna prompte a casa, Naru», li va dir amb la veu entretallada. Després li va besar la galta. «Quan tornes començarem els preparatius per al teu matrimoni». Narottam va somriure dolçament a la seva mare. «No et preocupes, tornaré prompte». La processó es va dirigir cap al nord, passant d'un poble a un altre. Narottam observava atentament des del seu palanquí, esperant el moment oportú per escapar. Quan el comboi es va detindre la primera nit, Narottam no va poder dormir. Esperava ansiosament la mitjanit. A l'hora assenyalada, es va lliscar silenciosament del llit, va avançar lentament pel campament i va veure que fins i tot els vigilants dormien. Era la seva oportunitat. El seu cor bategava tan fort que estava segur que despertaria els guàrdies. La suor li corria pel front. Apenes s'atrevia a respirar. Una vegada fora del campament, es va arrossegar per la densa malherba i després es va internar en un bosc. Narottam va córrer llavors com un llamp a través del laberint selvàtic. Ja res li impediria trobar el camí cap a la terra sagrada de Vrindavan. Mentre el sol s'arquejava lentament en el cel, Narottam corria sense pausa, aliè a la intensa calor. La suor xopava la seva roba i tenia la gola seca, però es va obligar a continuar amb la ment concentrada en un sol pensament. Vrindavan. Malgrat l'intens esforç físic, el cor de Narottam desbordava d'amor gojós i extàtic. Passaven els dies i Narottam continuava corrent sense atrevir-se a descansar més d'1 o 2 hores cada vegada. Una vesprada es va tombar exhaust sota un arbre. Va girar bruscament el cap en sentir trencar-se una branca entre les mates pròximes. Algú s'acostava. Es va alçar per a córrer, però era massa tard. Estava envoltat pels guàrdies a sou del seu pare. «Ah, príncep Kumar!», va cridar un d'ells. «Per fi t'hem trobat!» Un altre li va renyar. «Comprens que centenars d'homes porten dies recorrent el camp en la teua cerca. Has de tornar a Keturi immediatament, els teus pares estan malalts d'ansietat». Un altre va dir. «Quan la teua pobra mare es va informar que havies fugit, es va desmaiar». Tots els homes van assentir amb desaprovació davant l'angoixa que Narottam havia causat als seus pares. Narottam lamentava molt haver-los fet mal, però sabia que no podia tornar enrere. «No puc tornar a Keturi amb vosaltres. Estic fermament decidit a anar a Vrindavan.
Estic dedicant la meva vida per complet al Senyor Suprem. Oblida't d'aquesta absurditat, va protestar l'home de més edat entre ells. No és propi d'un príncep comportar-se com un vagabund. Narottam va replicar. Al contrari, no seria apropiat que tornara a Keturi. La vídua fidel té el privilegi de decidir unir-se al seu marit en la seva pira funerària. Jo he decidit pujar a la pira de la consciència pura de Krishna i deixar arrere la meva vida material. No està bé que intentes dissuadir-me. Príncep Kumar, no podem tornar sense tu. Què ens dirà el teu pare? Va suplicar un altre guàrdia. Per favor, oblida tot això i torna a casa amb nosaltres. Retorna a la vida dels teus petits pares. Narottam no es va acovardir. Va somriure dolçament i va repetir. Quan una dona vol mostrar la seva devoció al seu marit mort d'aquesta manera tan extrema, és natural que els que l'estimen procuren dissuadir-la. Entenc que no vulgues que entre en el foc de la consciència de Déu. Però, per favor, comprèn que no seria un fidel servidor del meu Senyor si no intentara entrar en aquell foc. Commoguts per la poètica analogia de Narottam, els homes del grup de recerca es van quedar mirant el seu encantador rostre daurat. Què podien dir-li a aquest jove tan decidit? Evidentment no era una persona corrent, i la seva resolució era clarament indestructible. Sense tan siquiera acomiadar-se dels seus guardians, Narottam va fer mitja volta i va reprendre el seu viatge. Confiava que els homes no s'atrevirien a detindre'l, ja que havia deixat clar que el seu camí era el dels sants, i tenia raó. Ningú li va cridar a Déu. Narottam va continuar caminant sense saber quan li quedava per arribar a Vrindavan. Estava esgotat i afamat, i els seus peus, suaus com la seda, estaven plens de bombolles. Li feia mal tot el cos per l'esforç, però la seva atracció per Vrindavan l'impulsava a seguir avant. Encara que estava sol, va entendre que no es trobava en solitari. Estant completament immers en pensaments de Sri Chaitanya Mahaprabhu, el Senyor mateix era el seu company de viatge. Després de molts dies de viatge, finalment la fatiga li va passar factura. Caient de genolls, es va arrossegar una curta distància i després es va desplomar sota un arbre i es va adormir. Narottam es va despertar poc després. Desanimat, va colpejar el sol amb els punys lamentant-se. Oh, Gorachandra, Rupa, Sanatan, arribaré alguna vegada a Vrindavan? Aparentment del no-res, un xiquet bràhmana de pell daurada va aparèixer de sobte davant ell i li va oferir un pot de llet. Veu això, li va dir el xiquet, t'alleujarà el dolor. Narottam va alçar el seu torbat cap, però estava massa cansat per a beure la llet. De nou li va vèncer el somni. Aquesta vegada va tindre un somni molt vívid. Se li va aparèixer Rupa Goswami i Sanatan Goswami. Brillant amb una resplendor natural, els dos germans estaven drets davant d'ell, vestint cordó sagrat, rosari de tulasi i un vell tílac. Els seus llavis somreien i cantaven els sants noms, comptant els mantres amb els dits. Narottam podia percebre la dolça aroma dels seus cossos quan s'inclinaven i col·locaven les mans sobre el seu pit. Sri Rupa Goswami va dir: Narottam, encara eres un xiquet i a més eres fill d'un home ric. Mai has experimentat aquesta classe de sofriment, però sabem que Mahaprabhu t'ha donat el poder d'inundar el món amb l'amor de Déu i alliberar les ànimes caigudes i condicionades. Si distribuïsses aquest amor, fins i tot el més pecador dels homes serà alliberat. En el futur, milers i milers de persones abraçaran els ensenyaments de Sri Chaitanya Mahaprabhu i aconseguiran així l'amor de Déu. Així que no et preocupes, el teu sofriment acabarà prompte.
En veure cansat pel viatge, Sri Chaitanya Mahaprabhu li ha portat personalment aquesta llet. Beu-la i després dirigeix-te a Vrindavan. Amb aquestes paraules, Rupa i Sanatan van desaparèixer. Narottam es va despertar. Es va fregar els ulls mirant fixament el recipient de fang que havia deixat en el sol. Sri Chaitanya Mahaprabhu m'ha portat personalment aquest regal? Apenes podia creure en la seva bona fortuna. I va portar amb cura el recipient als llavis, temerós de besar ni més una gota. Va xuclar el dolç i ric líquid i a l'instant va oblidar el dolor i el cansament i es va sentir rehabilitat de cap a peus. Amb les encoratjadores paraules de Sri Rupa ressonant encara en el seu cor, es va alçar més fort que abans. Confiat en el seu èxit, va reprendre el seu viatge. Narottam va viatjar impertèrrit pels camins principals, profundament immers en intensos sentiments de separació del Senyor Chaitanya i convençut de la protecció del Senyor. A vegades cantava en veu alta i altres parlava suaument de les glòries del Senyor Chaitanya. Altres vegades simplement cridava «Gauranga! Gauranga!» mentre les llàgrimes corrien per les seues galtes. Narottam causava commoció en tots els llogarets per les quals passava. Els aldeans se sentien espontàniament atrets per ell i eixien a mirar-lo quan passava. «Qui és aquest xic cobert de pols i amb ulls de lotus? Sembla mig boig, però ha de ser un sadhu. Qui seran els seus afortunats pares?» Les dones del poble es preocupaven per ell. «Un sadhu tan jove! Mireu el seu bell rostre i els seus grans ulls, és de bona família. Per què deambula només pel bosc? Em pregunte com sobreviuran els seus pares sense ell. No puc suportar veure el seu bell cos cobert de pols». Alguns aldeans li van servir amb entusiasme, portant-li coses per a menjar o oferint-li un llit per a passar la nit. Però Narottam estava tan absort en l'èxtasi de l'amor que passava la major part de les nits cantant el sant nom inconscient de les necessitats del cos. Els aldeans, curiosos, intentaven sovint impedir que marxara quan començava el dia. Però cada matí Narottam els demanava permís i continuava. Va caminar així durant setmanes, poble rere poble, fins a arribar a Varanasi i després a Prayag, acostant-se cada vegada més a Vrindavan.